per una Igualada que treballi pels drets i les necessitats socials de les persones. Perquè cal obrir les portes, les finestres, cal obrir l'Ajuntament de bat a bat. Una eina al servei de la transformació social i de la participació popular. Una alegria sense fronteres. Apostem per un model d'acció social que asseguri una vida digna com una base d'una ciutat per a tothom, justa, cohesionada i lliure. L'Ajuntament ha de ser exemplar pel tracte que fa de la participació i transparència. Volem fomentar el consum ètic, el responsable i el sostenible. Volem formar en oficis i volem reaprofitar també els molts espais industrials que hi ha buits. Des de la CUP volem un model de ciutat més sostenible, integrada i respectuosa amb el seu entorn més proper. L'àmbit local ha de permetre dotar-se d'eines per a la construcció del nou país, relligant la independència a la millora de les condicions de vida de la gent i l'inici d'un procés constituent des de la base. Cal aprofitar cada pam de terra d'Igualada i per això considerem necessari revisar el planejament de la ciutat, així com millorar la mobilitat en Barcelona i altres ciutats properes. Apostem per treballar decididament per engegar nous processos de participació juvenil que esdevinguin clau en la construcció de mesures concretes per dignificar la vida de tots els joves de la ciutat. Apostem per una acció política construïda des d'una mirada radicalment feminista, establint formes de relació horitzontal i posant la dignitat de la vida al centre de totes les decisions.